Vull convidar a l'escenari la doctora Nina Gramunt, neuropsicòloga, experta en formació i divulgació de la Fundació Pasqual Maragall, endavant, i el doctor Juan Domingo Gispert, líder del grup de recerca en neuroimatge del Barcelona Beta Brain Research Center. Un fort aplaudiment per ells, sisplau. Què tal? Bona tarda, doctora Gramunt, doctor Gispert. Ells ens ajudaran a aclarir algunes idees i falses creences sobre l'Alzheimer. I comencem amb el primer mite, amb la primera afirmació d'aquesta tarda, veurem si és certa o no, i diu així: els medicaments existents frenen la malaltia. Què en penseu? Farem el següent. Si creieu que és una afirmació certa, aixecareu la cartolina per la banda verda mirant cap a l'escenari. Si en canvi creieu que és falsa, l'aixecareu per la banda vermella, mirant cap a nosaltres. Si us plau, vinga, va, voteu. Ui, hi ha divisió, eh? Ara no et sabria dir què s'imposa, eh? Són mig-mig, eh? Veig molts verds a la dreta, molts vermells a l'esquerra. 50-50. Hem intentat fer preguntes amb una mica de... Amb trampa, doctor Gispert. Amb una miqueta de trampa. Qui ha encertat, el verd o el vermell? Els tractaments que es fan servir avui dia no canvien el curs de la malaltia. Diem que són simptomàtics perquè milloren els símptomes de manera temporal, però la malaltia continua progressant. Però, com deia l'Arcadi fa un moment, ara als Estats Units aquest any s'han aprovat 2 fàrmacs que el que fan és eliminar les plaques de proteïna amiloide del cervell, que és una de les característiques de l'Alzheimer, i fent això el que fan és alentir la progressió de les símptomes de la malaltia. I en ser les plaques d'amiloide una característica de l'Alzheimer i provocar una millora o que no processa tan ràpidament la clínica, pensem que són fàrmacs que canvien el curs de l'enfermetat. Aquests fàrmacs, el que veiem és que a Europa els estan avaluant ara mateix l'Agència Europea del Medicament. Als Estats Units estan aprovats, aquí l'Agència Europea esperem que els aprovi i esperem que els aprovi molt aviat. Els està estudiant ara mateix, serà o a finals d'any o a principis de l'any que ve, però tot i així haurem d'esperar com a mínim un parell d'anys fins que estiguin disponibles als hospitals i es puguin administrar als malalts. L'altra cosa interessant que veiem d'aquests fàrmacs és que amb els estudis que s'han fet fins ara veiem que tenen una certa eficàcia i hi ha un cert debat sobre fins a quin punt l'eficàcia és alta, baixa o més o menys. I de vegades es parla d'escales i és una mica complicat i una mica tècnic. Jo crec que la millor manera de fer entendre el principal benefici d'aquests fàrmacs és entendre quant de temps guanyem gràcies a ells. El que s'ha vist és que en aquests assajos que duren uns 18 mesos, un any i mig, els participants amb el fàrmac guanyen uns 5 mesos, que és un efecte moderat. Però és un efecte important, no és menys tenible. Però l'interessant que veiem aquests assajos és que aquells malalts que estan abans en el curs de la malaltia, l'efecte és més gran i pot pujar gairebé fins a un 60 o més %. I això fa que siguem optimistes perquè aquests assajos de prevenció, és a dir, donar aquests mateixos fàrmacs en persones que ja veiem que tenen l'amiloide al cervell però que encara no han desenvolupat els símptomes, que puguem realment arribar a frenar o endarrerir molt més l'aparició de les símptomes i, per tant, del tractament cognitiu. I, com deia l'Arcadi, són assajos que s'estan fent a Barcelona, estem participants del BBRC i realment tenim les esperances posades en aquests assajos de prevenció. Sabrem la resposta d'aquí 3-4 anys. Doncs moltes gràcies per explicar-nos tot això, que estic segura que molts de nosaltres no sabíem. Jo almenys no ho sabia i tant de bo arribin aviat aquests fàrmacs. Tant si heu encertat com si no, seguiu participant, que us necessitem, perquè ara seguim amb una altra afirmació. Diu així: l'Alzheimer és una loteria i no podem fer res per frenar-lo. Què en penseu? És veritat o no? Una mica més de vermell, ara. Ara sí que tenim més vermell, eh? Hi ha més persones que creuen que aquesta afirmació és falsa. Doncs la resposta la té la doctora Gramunt. Doctora Gramunt, expliqui'ns. Doncs, efectivament, no és una loteria. La malaltia d'Alzheimer
el que ens està demostrant la recerca és que difícilment trobarem una causa, un factor al que li puguem donar totes les culpes, sinó que això depèn de dos grans tipus de factors, d'uns no modificables, dels quals no en parlarem perquè són els més antipàtics, no podem fer res per canviar-los, per tant, però hi ha d'altres que sí que són modificables i són sobre els quals podem actuar de manera que mirem de minimitzar el nostre risc d'acabar patint la malaltia. I a més, d'altra banda, amb aquests nous fàrmacs dels que ens estava parlant el doctor Gispert, doncs també d'alguna manera ajudar-los a contribuir a que no sigui tan gran aquests canvis patològics en el cervell. Llavors, de què parlem d'aquests fàrmacs d'aquests factors de risc modificables? Doncs actualment hi ha una comissió de recerca sota el paraigües de la Lancet, aquesta revista científica tan prestigiosa, que s'ha consensuat de l'existència de fins a 12 factors de risc modificables que podrien contribuir a reduir en un 40% el risc d'acabar patint una demència. I de quin tipus de factors estem parlant? Doncs estem parlant, alguns d'ells tenen a veure amb el control de la salut cardiovascular, donant cada vegada més pes en allò que el que és bo pel cor és bo pel cervell. Doncs cada cop tenim més evidències científiques de que allò que diuen que la sabidoria popular per alguna cosa serà, doncs la recerca cada vegada dona més la raó. Altres factors tenen a veure amb qüestions relacionades amb el desenvolupament vital, és a dir, amb els anys d'educació formal, per exemple, que contribueixen a construir el que en diem la reserva cognitiva, que això no és una vacuna que ens eviti patir canvis patològics en el cervell, però sí que fa que el cervell pugui ser més resistent, li dona més força, més capacitat d'aguantar durant més temps i, per tant, contribuir a que aquesta fase preclínica pugui allargar-se, perquè no ens enganyem, realment el que ens dona problemes a nosaltres i a les persones que ens envolten si mai tenim la malaltia és el desenvolupament dels símptomes. Parlem també dels factors que tenen a veure amb coses relacionades amb l'estil de vida, amb la nutrició, amb evitar el sedentarisme. Tots aquests factors contribueixen a disminuir el risc de patir la malaltia. Per tant, tots aquells hàbits saludables que hem de tenir en compte que quan abans comencem millor, però a la vegada hem de ser prou optimistes com per entendre que mai és massa tard, que qualsevol canvi a hàbits de vida saludables contribuiran a afavorir la salut cerebral, doncs posem-nos-hi. Posem-nos-hi, perdoneu un moment perquè em sembla que m'està picant l'arracada i aquí el sorollet. Doncs posem-nos-hi l'abans possible. Dins d'això, la recerca també té molt a dir, perquè recentment un estudi impulsat per al Barcelona Beta Brain Research Center i l'IMIM, que és l'Institut de Recerca de l'Hospital del Mar, s'ha dut a terme l'estudi PENSA, en el qual s'ha pogut demostrar que en persones que tenien percepció de que la seva memòria estava disminuint, una combinació d'activitats cognitives, socials, nutrició i exercici físic efectivament millora el seu rendiment cognitiu. I un últim factor que vull apuntar, del que no se'n parla tant, és del son, del dormir. El dormir és molt important. Sabem que té un efecte reparador i no només això, sinó que també contribueix en aquelles hores en les que realment desconnectem, aquelles de que ha caigut una tromba d'aigua i no m'he enterat, aquestes són les que reparen de veritat, doncs en aquelles el cervell activa també tota una sèrie de mecanismes de neteja que ajuda a disminuir aquesta càrrega de proteïnes gens desitjables. I en aquest sentit, també en el Barcelona Beta, tenim en marxa un estudi liderat per un altre dels nostres investigadors, el doctor Oriol Grau, que és l'estudi Alpha-Sleep, dins d'aquesta cohort que nosaltres anem seguint. I aquí, amb mesures objectives, amb pulseres d'aquestes actígrafes que ens permet registrar tota l'activitat del dia, però també les hores de son, complementat amb un polisomnograma, que ja és una tècnica específica que es fa en unitats especialitzades de la son, podem correlacionar aquestes mesures objectives amb altres marcadors de la malaltia per acabar d'entendre la complexitat que hi ha al darrere en aquesta possible relació entre son i risc de desenvolupar la malaltia d'Alzheimer. Per tant, si creiem que no, sí que podem prevenir l'Alzheimer, començant per dormir bé o intentar dormir bé cada dia. Gràcies, doctora Gramunt. I ara seguim amb una qüestió que
crec que encara és més difícil, o almenys per mi ho és. Diu, els biomarcadors permeten diagnosticar l'Alzheimer. Què en penseu? Vermell o verd? És certa aquesta afirmació o és falsa? Ho tenen molt clar. Majoria verda. Ara sí que el públic ho té clar, eh? Sí, jo que pensava que aquesta portaria Jo em trampa, pensava que però era us la difícil, sabeu, us la aquesta. sabeu. Doctor Gispert, és veritat. Sí, tenim biomarcadors aprovats per l'ajuda al diagnòstic, que són la PET d'amiloide o de tau, o la punció lumbar i l'anàlisi de l'encefalorraquidi. Aquí la trampa de la pregunta és que el biomarcador com a tal no dona el diagnòstic l'ha de donar un neuròleg. És a dir, s'ha d'interpretar el resultat de la prova amb el context clínic. No es pot dir només positiu o negatiu, Alzheimer sí o no. I nosaltres, en particular, els darrers 7 anys, hem estat treballant en un projecte europeu amb el que hem intentat treballar tècniques de quantificació de la imatge PET d'amiloide, d'un d'aquests biomarcadors d'imatge, en aquest cas, que estan aprovats, que s'avaluen com a positiu o negatiu, amiloide sí o no, i hem volgut estudiar fins a quin punt érem capaços de mesurar de manera robusta i amb precisió no sí o no, positiu o negatiu, sinó la càrrega d'amiloide del cervell. I amb els nostres col·legues d'aquest projecte europeu, que hem estudiat durant 7 anys, i darrerament havíem fet un dossier defensant la robustesa d'aquestes tècniques de quantificació i que hem enviat a l'Agència Europea del Medicament. I ara menys d'un mes ens han confirmat que amb un procediment estàndard de l'Agència Europea del Medicament, que es diu una Qualified Opinion, l'agència recolzarà l'ús d'aquesta quantificació, d'aquestes mesures, gràcies a la feina, a la recerca que hem fet entre d'altres centres d'Europa, també al BBRC. Per tant, una recerca que realment té un impacte en la millora del diagnòstic de manera immediata. De tota manera, sabem que aquestes tècniques, com la PET o la punció lumbar, són invasives, tenen un cert cost, no arriben a tot arreu i, per tant, no són les tècniques diagnòstiques òptimes ni per la prevenció ni pels malalts. I els darrers anys hi ha grans avenços en els biomarcadors en sang. I en aquest sentit, al BBRC tenim un dels grups de recerca en biomarcadors consolidats a nivell global i una plataforma de recerca en biomarcadors fluids molt ben equipada, que, per exemple, l'any passat van caracteritzar un d'aquests biomarcadors que pensem que podria ser el més precoç, el més sensible per detectar els primers canvis patològics associats a la malaltia. I això es va publicar l'any passat en una de les revistes més prestigioses del camp, que es diu Nature Medicine. Per tant, intentem fer recerca excel·lent en quant a la ciència i també que tingui un impacte a la vida real immediat. I això ho podem fer gràcies a tots vosaltres. Així que moltes gràcies. Avui és un luxe tenir-vos aquí, realment. Deia que és un luxe perquè amb vosaltres podem saber com s'està avançant en aquesta recerca contra l'Alzheimer. Seguirem ara desmuntant mites, però m'agradaria convidar a l'escenari una altra persona. És la senyora Montserrat Martín. Ella és participant dels programes grupals d'atenció a les famílies cuidadores que posa en marxa la Fundació Pasqual Maragall. Benvinguda, Montserrat, benvenida. La Montserrat ha vingut expresamente desde Madrid. Montserrat, te agradecemos mucho tu presencia. Estamos muy contentos de que estés hoy aquí con nosotros en esta gala, en este sexto encuentro de la Fundación Pasqual Maragall. Y contigo vamos a conocer la respuesta, ¿no?, a una nueva afirmación que dice lo siguiente. Les persones cuidadores d'un familiar amb Alzheimer reben el suport i l'orientació que necessiten. Creieu que és així? Creieu que és cert? Ui. Aquí hi ha unanimitat. Unanimitat. Està clar que encara no, Està clar que encara no estan rebent tot el suport que necessitarien aquestes famílies que pateixen aquesta realitat. Doctora Agramunt, és així? Tristament encertat la majoria del públic, perquè realment no reben el suport que necessiten. I no només això, sinó que realment no és prou reconeguda la seva realitat. Per tant,
tenim un doble problema. Primer, la encara manca de visibilització que hi ha d'aquesta realitat. És la realitat de que per molt que realment estem molt esperançats en aquests nous tractaments dels que hem estat parlant, per molt que sabem que hi ha factors de risc modificables i que podem fer i que si poguessin els especialistes ens donarien píndoles d'exercici físic, píndoles de nutrició, però és veritat, està en la nostra mà fer moltes coses, però tot i així a les persones cuidadores les continuarem necessitant durant molt de temps. I aquestes persones cuidadores que encara tenen majoritàriament cara femenina són persones que voluntària, involuntàriament, perquè no tenen una altra opció, perquè ho volen, pel motiu que sigui, però passen a viure la seva vida mediatitzada per l'atenció en aquesta persona i d'una manera molt dura i molt solitària, moltes vegades. I què passa? Que aquestes persones també sovint desenvolupen un impacte en la seva salut, tant psicològica com física. Es van trobant cada cop més aïllades i tot això va fent una pilota cada cop més grossa. A més, sovint no demanen ajuda. I per què no demanen ajuda? Doncs moltes coses de les que es treballen en el nostre programa de grups terapèutics o el programa de suport online, del que segur ara la Montse ens en parlarà, moltes vegades perquè pensen que ningú els pot ajudar, que és alguna cosa que ells estan obligats a assumir. Surt molt el sentiment de culpa, per exemple. Però és que després també, d'altra banda, és que no hi ha els recursos necessaris per donar-los aquest suport. El sistema no està preparat. I dels que n'hi ha, moltes vegades no accedeixen perquè els desconeixen o perquè la burocràcia o el sistema és complicat per accedir-hi. Per tant, aquí realment encara tenim molt camp per recórrer. Però jo en això no em vull estendre gaire més perquè per això tenim la Montse, que la Montserrat, que has participado en uno de los programas de atención a las familias cuidadoras de la Fundación Pascual Maragall, y hoy que te tenemos aquí queremos saber cómo ha sido esta experiencia, ¿no? ¿En qué te ha podido ayudar este programa? Pues en estos momentos estoy participando todavía en este grupo de trabajo en Madrid y para mí ha sido muy importante y quiero también hablar en nombre de todos los que participamos en este grupo porque creo que para todos ha sido así por muchos aspectos. El primero, que nadie te lo dice, pero que es lo primero que nos han ayudado, es a ayudar a nuestros enfermos a tomar las decisiones ellos mismos mientras puedan. Bien por su patrimonio, por su salud, por su bienestar personal, esas decisiones que más adelante no van a poder tomar. Y es muy importante que ellos lo tengan claro y lo puedan hacer. Esa es la primera parte que nos ayudan. La siguiente parte, bueno, son muchas, pero por ir en un poquito de orden, son herramientas para cuando el cambio de conducta de nuestro familiar vaya produciéndose, no te quedes bloqueado, no sepas qué hacer, sino que lo vayas entendiendo. Es muy importante porque al principio te pasan muchas cosas y no sabes qué es lo que está pasando, estás muy perdido. Entonces, eso te ayuda mucho. Te ayuda mucho las herramientas que te está dando, en nuestro caso concreto, Elena, que es la persona que nos dirige, pero también la experiencia del resto del grupo, porque cada uno está en un periodo de la enfermedad diferente, entonces te van contando sus experiencias y cómo las han ido solventando. Eso también te ayuda y mucho. También te ayuda el que estás hablando con gente que te entiende, que te comprende, que comparte tus mismas inquietudes. Y esto a veces es muy importante. Recuerdo una de las personas, hombre, porque nosotros tenemos hombres y mujeres, somos de todos en el grupo, que el hombre estaba tremendamente perdido y lo primero que dijo el primer día, dice, qué bien me siento. Me entiende la gente. Eso es muy importante también. Es muy importante. Yo participo en un grupo presencial. Llevo todo este año, todavía no ha terminado, y para mí es muy importante porque personalmente el trato para mí dice más. Pero yo entiendo que es muy importante que este grupo de trabajos se hagan de forma online por los distintos sistemas informáticos que hoy tenemos a mano,
porque hay mucha gente que no puede participar. Primero porque no puede dejar a su familiar tanto tiempo, porque no tenga el medio que tenga, y también porque viven en zonas aisladas, que tampoco tienen acceso a ello. Entonces, la forma online en sus múltiples vertientes, que son muchas, yo creo que puede llegar a todo el mundo. Y es muy importante. No se sienten solos, no se sienten aislados, se sienten acompañados en esta tarea que es dura. Bueno, es la que ha tocado, y hay que afrontarla, pero que el estar acompañado es muy importante. Y esa es lo que yo quería transmitir. Y también agradecer todo este trabajo que están haciendo, porque yo entiendo, Elena la pobre va, viene para allá, para acá, tiene un follón de vida, pero a nosotros nos ayudan mucho. Sin duda es importante sentirse acompañado en estas situaciones. Agradecemos mucho tu testimonio, Montserrat. Tiene mucho valor y supongo que también para muchas personas que como tú se encuentran en esta misma situación o la viven en casos cercanos. Muchísimas gràcies per acompanyar-nos hoy. Gràcies també a vosaltres, no? per posar-nos al dia, no? De tots aquests projectes i avenços que s'estan fent en el camp de la recerca contra l'Alzheimer.